Sí, home. Quasi estava millor engrifat que ara que m'he despertat. He despertat de migdia. El cabró este. Per una pedra al cap. Quasi constipat estava millor. Madre mía. Pues de antes era mala. Mira, mira Juan. Espai. Ah, la voy a dar, hostia. Ràbia, No passa res. que ràbia. Estic gravant, tranquil. Ara sí que te grave, eh? Ara sí. ¿A cuánto que enterra? Per això, perquè havia pujat mal. Oh. Baixa, baixa, baixa. Casi vale la pena que estigui mal. No lo trobe mal, que no te diga. Home. Està molt solta. Man, vegis com està de febre, ix. Oh, que mai te li ha pujat la febre.